Ara us parlem de música i d'algú que visita el Círcul aquest cap de setmana, en concret diumenge. És una cantant que segur que coneixeu. És la Mary Jane Nederman. Deixo que m'abracis fort encara que això s'acabi. No ens acabem de trobar, mai hem pogut fer-ho fàcil. Busco alguna excusa per tornar a trucar-te, veure't un cop més. Sento que ho podem intentar aquesta vegada, però vols una mica... Cantant, compositora, Mary Jane Nederman actua diumenge al Círcul a 8:15, presentant el seu segon disc en solitari, Suelta. Què tal? Molt bé, molt bé, molt contenta. Com estàs? Estic molt... una mica farta de torrons. Farta de torrons? Sí, però molt bé, a part d'això. No t'agrada el Nadal? No... sí, sí, bueno, no especialment, però... però ja s'ha acabat. Bé, no sé si a Can Nederman canteu molt, perquè sou família d'artistes. Sí, hi ha molta música, això és el més guai. I a més, amb la teva germana també has fet un videoclip, oi? Sí, hem fet un videoclip d'una cançó nadalenca. Ah, això no ho va dir. Es pot escoltar la resta de l'any, però és nadalenca, i hem fet uns quants concerts de Nadales i ha sigut molt, molt, molt entranyable, molt, molt bonic. Sí. De fet, crec que tenim imatges, no sé si tenim el vídeo, companys. Mira, això que estem veient és el videoclip que s'ha rodat amb la teva germana, no? Sí. Per això dic que deies que estaves fart al Nadal, però heu gravat un videoclip, per tant, no, tan mal. No, no, de torrons. Del Nadal està bé. Del Nadal està bé. Sí, sí, sí. Es fan poques Nadales en català. Aquest any sí que hi ha hagut un disc, em sembla, de Nadales en català, però en general, així com en d'altres països, o fins i tot en tradició més castellana, hi ha com molta tradició de fer villancicos o grans artistes internacionals que fan Nadales. Aquí a Catalunya s'estila poc, no? Aquest any ha sigut una mica de boom, eh? Hi ha hagut bastant de material i molt bo, a més. O sigui que potser s'activa així, de poc a poc, amb els anys. Meritxell, el que veurem en els Círculs, no sé si cantaràs cançons de Nadal, suposo que ja no, perquè ja ha passat, com deies tu, ja ha passat. Què veurem? Perquè, clar, es diu Suelta, que és una mica com et trobes ara, no? En aquest moment vital. Sí. És una mica que t'has soltado una mica. Sí. Suelta és el títol d'una de les cançons i és més tu suelta, no? Com convidar a deixar anar algú. Però vaig jugar una mica amb el significat de jo també, deixar-me anar. I aquest dia serà molt especial perquè estic sola amb totes les meves màquines i loops i tot el que m'encanta experimentar, vocoders, etc. I més deixar d'anar no puc estar perquè no tinc res que em lligui a res, no? només les cançons i la resta, bueno, és volar. Per tant, no serà tu amb una guitarreta? No, és teclats. Com és el cicle habitual en el Círcul, que és un concert com molt íntim, sinó tu amb maquinetes, deies tu. Sí. Sí, teclats i loops i màquines d'efectes i això, sí. Perquè aquest és un disc que sona molt a grups dels 80. Hi ha una part... El disc està molt dividit entre una experimentació més electrònica i una altra més popera, perquè m'agrada el Supertramp i aquesta onda. Llavors he volgut anar per allà en algunes produccions. Aquestes són les dues branques. Hi ha molta música experimental, per tant, experimentes molt amb sons dels 80. Sí, una mica, sí, sí. Potser 80, 70, una mica l'Urlitzer, aquests teclats electrònics més antics. Però també hi ha molt de sinte i més buscar altres sonoritats modernes, o no sé si modernes és la paraula, però noves. Un disc coproduït per Carles Compi, que és col·laborador habitual de Vetusta Morla, de Jorge Drexler, sí, Campi, per exemple. Sí. Campi, perdó, sí, sí, Campi, ho teníem mal. És el meu Compi, però és Campi. Carles Campi, que ha treballat, com dèiem, amb Vetusta Morla, amb Jorge Drexler. Per cert, ha estat pianista a la gira internacional de Jorge Drexler. Sí. Molt fort, això, no? Sí, sí, encara dura, ha sigut molt una experiència, està sent meravellosa. Perquè des de fa 2 anys, aproximadament. Sí, 3 ja, quasi. 3. Sí, sí. I com ha estat aquesta experiència? Doncs increïble, o sigui, és veure països diferents, tenir accés a músics increïbles que ell coneix, tocar amb una banda meravellosa, super, super talentosa i bueno, un somni, no?, de gira, realment, i l'equip és fantàstic, o sigui que molt contenta. De fet, llegeixo que has pogut obrir un concert a San Francisco. Sí. Com va ser això?
m'ho va proposar el mànager i bueno, sempre és una oportunitat genial, no? Perquè ell té molt públic i San Francisco... bueno, va quadrar que pogués obrir jo i va ser molt, molt guai. Un concert propi a l'Argentina. Sí, això fa... Les dues vegades que hi hem anat he pogut organitzar el meu propi concert a Buenos Aires i m'ha encantat. El públic argentí és fantàstic, sí. Què té de diferent el públic argentí? Hi ha molt... Són més receptius a noves músiques? Jo crec que receptius és tothom, el que passa que potser els catalans som una mica més discrets. A l'hora de demostrar-ho, sí, sobretot, exacte. No? D'expressar-ho. Sí, i allà és, no es tallen a l'hora de potser cridar, no cridar, però fer sons d'entusiasme entremig de les cançons i això. T'has format a escoles de Nova York, de Boston, també al taller de músics de Barcelona, oi? Sí. Bueno, Nova York més anar a treballar, però sí. Hi ha molta diferència? És a dir, tenim alguna cosa a envejar? A Boston, per exemple? No, o sigui... A mi és que m'agrada molt la música afroamericana i tot el que ve d'allà. Llavors, sí que hi ha... Clar, o sigui, la cultura és super, super, super potent en aquest sentit, però aquí hi ha moltes coses molt increïbles també i cada lloc té el seu. Bon. Per què t'agrada tant la cultura, em deies, afroamericana, no? Sí, jo crec que a mi mare, com que ens posava així... L'Stevie Wonder i Michael Jackson a tot drap, se'm va influenciar molt, sí. Hi ha alguna cosa d'això en aquest nou disc? Sí, jo crec que sí. Bueno, els baixos estan bastant pujats de to, mai pitjor dit. I jo crec que sí, m'ha influenciat molt a l'hora de fer beats, a l'hora de quin tipus de ritme m'agrada i tot això. Em deies que en el círcul diumenge estaràs sola amb les teves maquinetes. Deies, això és molt poc habitual? Això és... No, és bastant habitual, però com que ara començo la gira una mica, és el primer, i llavors em fa molta il·lusió. A més, tindrem alguns convidats, i un és el Martí Serra, que és un... Home, sí, home, de Badalona. Sí, il·lustre. Sí, i em fa molta, molta il·lusió poder tocar amb ell i amb altres convidats que vindran a acompanyar-me. Us coneixeu, el Martí? Sí, hem coincidit a una trobada de Coetus, el grup de folk ibèric, però jo havia sentit, he sentit molt a parlar d'ell. Sí, sí. A més, el meu cosí estudia a l'Escola de Música de Badalona. Ah, per tant, tens un lligam amb Badalona. Sí. O coneixes molta gent de Badalona. Bueno, no, una mica, sí. El Xavi Lozano també és d'aquí. Home, clar, i tant. Sí, sí. No, no, molt, molt de talent en aquesta ciutat. Deies que aniràs de gira. Sí. Per on, ho saps? Aniré per Espanya, ens han donat el Girando por Salas, així que és com unes beques, i anirem a Galícia, al País Basc, a Saragossa, i bueno, per Catalunya bastants pobles de Porai, ja ho posaré a la web, que està molt poc actualitzada, i després espero poder sortir més per Europa, aviam què passa. Difícil? Potser no. No? Però això ho podem entendre com que hi ha una bona recepció d'aquest nou disc? Sí. I, bueno, vull dir que, si no, és com anar a presentar-lo, no? O sigui, forçar la recepció una mica, però... sí, sí, crec que sí. Espero que sí. Molt bé, doncs, Meritxell, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Fins aquí, per cert, que comprin, no?, aquest disc. Sí, si veniu al círcul en tindré en físic i, si no... pues online. De què parles en el teu disc? Per si algú diu, ostres, no sé qui és Meritxell Neddermann, no he escoltat de res. Perquè tu compons. Sí. Algunes lletres són... bueno, és molt alliberador, no? Moltes vegades per fer una cançó és com per alliberar-me, llavors... Alliberador en quin sentit? Deixar enrere coses o transformar-les o... És un disc de girafull, vols dir, d'etapes anteriors. D'haver girat full, ja, diguem. Ja em sento com molt desperta, molt llibre, molt, molt suelta. D'haver girat full, d'haver paït el que ha passat i de poder-ho aplicar. Sí, exacte. Vols ser el meu agent publicitari? No, no, jo no entenc gaire de música, no et podria ajudar gaire. Meritxell, diumenge, dia 14, a 7:45 del vespre, a la sala del Círcul, amb aquest suelta. Ella, i com diu ella, amb les seves maquinetes. Exacte. Meritxell Neddermann, gràcies. Gràcies. Per acompanyar-nos.